Doncs aquest llibre que l'hem fet a mitges, el Manel Delgado i jo, de fet l'hem fet amb dues parts i per separat perquè fem dues aproximacions diferents, cadascú des del seu punt de vista, a un únic tema, diguéssim, que és el paper de l'espai, per què hi ha espais diferents i per què sempre hi ha conflicte en els espais i entre els espais. Cal matisar que parlem d'espai social i en aquest sentit, clar, espai social és espai d'ahir per al conflicte, perquè la vida social és en el conflicte que té la seva matèria primera. Les lluites de barri són lluites especials. O sigui, són lluites, bàsicament, per reclamar el dret a quedar-te, per exemple, en cas que et vulguin expulsar. Jo utilitzo el terme de colonització per referir-me a espais que són dependents, sotmesos, i que estan al servei d'uns espais que són els espais del poder, els espais... Si parléssim de la colonització en termes històrics, de l'època dels imperis, doncs parlaríem d'això, de la metròpoli i de les colònies. Jo soc del parer que això ho podem llegir, podem aplicar-ho a totes les escales existents, des de la mundial global fins a la dels barris de les nostres ciutats. I si d'una forma o altra estem posant l'èmfasi en la dimensió conflictiva, polèmica de l'espai públic, evidentment estem dient que l'espai és un espai d'ahir per les lluites, que és justament el que ara per ara està a les antípodes de les intencions d'aquests arquitectes, urbanistes, però també dels polítics que estan preocupats per la governança i que tenen la convicció de que l'espai és essencialment el que ells dissenyen, conceben, teoritzen i que al final acabarà resultant adient als seus interessos. No, l'espai és una pregunta oberta, és una disponibilitat perquè passin les coses, perquè són les coses que passen qui fan justament possible aquest espai.